Com s'ha revelat o s'està revelant Déu en la teva vida? Has escoltat la seva veu? Saps? Déu es revela de moltes maneres i sempre ho fa de la millor manera perquè puguis accedir a ell. Com a pare amant, el que més desitja en el món és viure aquí amb tu, donar-te vida eterna i que visquis per sempre amb ell. Analitzem junts tres exemples de revelació, fent servir tres muntanyes diferents: el Sinaí, l'Horeb i el Calvari. El primer es troba a Èxode 19, del 16 al 20, al cim del Sinaí. Va esdevenir que el tercer dia, quan va venir el matí, van venir trons i llamps i un espès núvol sobre la muntanya i so de trompeta molt fort. I es va esgarrifar tot el poble que era al campament. Tota la muntanya del Sinaí fumejava, perquè Jahvè hi havia baixat al seu damunt amb foc, i el foc pujava com el fum d'un forn i tota la muntanya tremolava en gran manera. El so de trompeta anava augmentant en extrem. Moisès parlava i Déu li responia amb veu tronant. I va baixar Jahvè damunt la muntanya del Sinaí, a la cimera de la muntanya. Déu estava en aquest espectacle de núvols, trons, llampecs, terratrèmol i una veu tronant. Com ja vam veure en un capítol anterior, Déu es revela a una multitud descontrolada i desordenada d'esclaus. Durant el seu captiveri, el seu comportament ha estat dictat per la violència i el desplegament de poder. Són persones que només entenen el llenguatge de les ordres i la por. Déu volia revelar-se a aquests esclaus. Desitjava relacionar-se amb ells, però com fer-ho? El Senyor va emprar el llenguatge que ells millor entenien, l'únic al que prestarien atenció. A partir d'aquí, va anar revelant el seu caràcter d'amor a través de tota la història d'aquest poble, poc a poc, segons li anaven deixant, fins que per fi es va revelar completament en Crist. Però després de mostrar-se en el Sinaí, uns 500 anys més tard, a la muntanya Carmel, Elies, un profeta de Déu, va desafiar el poble d'Israel amb la seva adoració idolàtrica i va convocar una confrontació de poders entre Déu i Baal. Era una confrontació que situava amb dues parts en un mateix pla. Baal era el déu de la pluja i de la fertilitat, el déu de les grans forces telúriques, com era la tempesta, el tro, el llamp i el vent. En llançar el seu desafiament, Elies volia demostrar que Jahvè era un déu més fort que Baal, però no un déu diferent. El mateix Elies estava imbuït per la seva cultura, però de totes maneres, Déu va honrar la seva petició i va manifestar el seu poder. Els 400 profetes de Baal van ser ridiculitzats i després assassinats. Llavors, la malvada reina Jezabel ho va saber i el va amenaçar de mort. I el abans valent Elies, en lloc de preguntar-li a Déu què havia de fer, va decidir fugir. Cansat, espantat i amb fam, arriba a desitjar la mort, però Déu el va cuidar enviant-li recursos per sobreviure. Tot seguit, va viatjar molts quilòmetres fins a les muntanyes d'Horeb, on era el Sinaí, buscant a Déu. Ell sabia que feia més de 500 anys enrere, Déu s'havia manifestat allà amb trons, llampecs, terratrèmol i una veu tronant. Potser Elies volia trobar Déu poderós, fort, miraculós, però no obstant això, va rebre una lliçó molt més valuosa. En la primera dels Reis, 19:11, diu: el Senyor li va dir: surt i posa't en un peu davant de mi a la muntanya. Com en el cas de Moisès, Déu li va demanar a Elies que es col·loqués davant d'ell, com en una conversa d'amics que es veuen cara a cara. Llavors, un vent fort i impetuós va batre la muntanya. Després del vent va haver un terratrèmol. Passat el terratrèmol, va haver un foc. Elies busca a Déu, i ell està disposat a revelar-se segons la capacitat del profeta, i per això fa primer que desfili davant d'Elies tot el que, en realitat, ell no és. Totes les projeccions que fa que se li confongui amb Baal, el vent huracanat, el terratrèmol i el foc. Per això l'escriptor bíblic, inspirat per Déu, diu: Déu no estava en cap d'aquestes manifestacions.
Havien passat uns 500 anys des de l'espectacle de núvols, trons, llampecs, terratrèmol i una veu tronant. Déu s'havia revelat moltes vegades des de llavors. Però alguns seguien pensant que Déu està només en les manifestacions de poder. Ell havia de mostrar-los que havien de madurar i passar d'una espiritualitat a l'espectacle a una espiritualitat profunda. I ho fa a través d'una nova i sorprenent revelació. On era Déu? El verset 13 diu: "I després del foc hi va haver un suau xiu-xiueig". Quan Elies ho va sentir, es va cobrir la cara amb el mantell, va sortir i es va aturar a l'entrada de la cova. Elies va voler demostrar que Jahvé era un déu més fort que Baal. Però Déu li va revelar que ell no és un déu més fort que Baal. És un déu diferent, que no està en el mateix pla que els altres déus. Jahvé no era una versió més poderosa de Baal, o de Camós, o d'Astarté. Ell era i és únic. No és un déu violent, és un déu proper i amant. Per això Déu era el suau xiu-xiueig, perquè quan estem a prop ja no parlem fort, parlem molt suau, gairebé xiu-xiuejant. Com quan algú li diu un secret a un amic i li xiu-xiueja. No es tracta d'un espectacle per impressionar o per cridar l'atenció. Ara parlem d'una relació propera, íntima, profunda, de menys espectacle i de més confiança, de menys miracles i de més apropament, de menys espectacle exterior i de més vivència interior. Jahvé es revela com un déu diferent, que tenia un poble diferent. En aquell moment tenim referències a unes 7.000 persones i que necessita un profeta diferent. Aquesta era la lliçó que Elies havia d'aprendre. Déu es revela de manera progressiva. D'acord, l'ésser humà està preparat per entendre'l. Elies ja no necessitava el déu dels trons. Ell podia accedir ja al déu del xiu-xiueig, el déu proper, íntim, el déu que no necessitava desplegaments de poder per mostrar-se. De fet, aproximadament uns 800 anys més tard, a la muntanya Calvari, algú més que un profeta revelaria aquest Déu diferent i suprem, el mateix Crist. Les altres religions presentaven déus enfadats amb la humanitat i per aplacar aquesta ira, els éssers humans havien de practicar rituals, lliurar ofrenes i fer sacrificis. Malauradament, el judaïsme va caure en el mateix parany. Presentaven a Jahvé simplement com una versió jueva millorada d'aquells déus. Però en aquest context, Jesús revela un déu diferent. Encara que l'ésser humà afectat pel pecat té una imatge trastornada i empobrida sobre Déu i està enfadat amb Déu, Jesús presenta Déu com el millor pare que existeix, que fa tot el possible per mostrar a l'ésser humà amor incondicional, perdó i restauració. Per aconseguir el seu objectiu, decideix compartir la condició de l'ésser humà i Déu es fa home i viu enmig de la humanitat. A través de Jesús, la humanitat rep accés, comunió i plenitud amb Déu. Una imatge radicalment diferent de les altres imatges que existien en aquell temps. Una imatge que posava en perill tots els sistemes religiosos que existien aleshores. Una imatge que posava en perill fins i tot la imatge que els jueus tenien sobre Jahvé. En el seu compromís per revelar qui era veritablement Déu, Jesús assumeix qualsevol risc. Està disposat a pagar el preu de la mort per demostrar que no hi ha res que pugui impedir a Déu recuperar i restaurar els seus fills perduts. A Jesús el mouen l'amor i la veritat. Ell va venir per donar testimoni de la veritat, com diu Joan 18:37, i ho va fer fins al final, lliurant la seva pròpia vida. A la muntanya Calvari, Déu no estava ni en un espectacle de núvols, ni en trons, ni en llamps, ni en terratrèmols, ni tan sols amb una veu tronant. Estava penjat en una creu, amb els braços oberts, expressant amb un xiu-xiueig suau: "Pare,
perdona'ls, perquè no saben el que fan. Mentre agonitzava al costat del lladre penedit, li va xiuxiuejar, seràs amb mi al paradís. Va acomiadar els seus seguidors deixant-los un llegat. Vet aquí els vostres germans, veus aquí les vostres mares. Ara sou una família diferent. Una família que supera les barreres biològiques i que inclou a tota nació, tribu, llengua i poble. Estimeu-vos els uns als altres com jo us he estimat. Déu estava en un xiu-xiueig que deia «Tot s'ha complert». Ja no hi ha res que impedeixi que gaudiu de l'amor perdonador, restaurador del vostre Pare Celestial. Així que, ja saps, si necessites ser perdonat, si necessites la seguretat d'estar amb ell per l'eternitat, si necessites una família, tot això està a la teva disposició. Aquells xiu-xiuejos s'escolten encara avui dia i se seguiran escoltant fins que tot l'ésser humà hagi pogut decidir si vol escoltar la veu de Déu. La sents? Sents la seva veu? Llavors, no t'endureixis les teves orelles i respon a la invitació.